Què se l'ha fet del cap? La caperussa se l'ha tret perquè no era... Com vulgueu. No s'apropeu, és que no s'apropeu tant. Avui és la protagonista total, Un moment. Ja em direu. Espera, Espera, oye, ponernos de la gente rural ahí detrás, ponernos ahí detrás, al menos que se vea un poco lo que estáis haciendo, poneros un momentito ahí detrás. Aquí, sí, no tanto, no tanto. La pegunya ferida, La ferida del peu? sí. Mira, això, per l'accident que va tenir amb la xarxa, l'amputació que li vaig al centre. aquí ens hi claus. No, va enganxar-se a la xarxa per accident i després ja no era amputant la ferida. I va estar al centre, també amb Àngel i Elena, va fer el procés de musculació, aprendre la cacera. I ha estat molt temps? Bastant, des de finals del 2011, entre part de temps al centre i una part de musculació i treball. La part de darrere? A l'opositor d'aquesta pota. No li provocarà cap problema a l'hora de Clar, una mica el procés que s'ha fet juntament amb ells d'entrenar-la i assegurar-se que el procés de caça el tenia ben après, ha estat per compensar una miqueta el dèficit i amb ells mateix ho van comprovar.